L'últim plenari que es va celebrar a la sala de plens va ser el del 25 de febrer de 2020, dues setmanes abans que esclatés la pandèmia. Ara, un any i tres mesos després, els regidors i regidores de Granollers han tornat a la sala. Després de molts plens virtuals i d'alguns l'any passat celebrats a la sala gran del Centre d'Arts en Moviment, ara per fi han tornat al seu lloc habitual. Això sí, amb els representants municipals repartits per tota la sala, sense públic, i també emetent online a través de les xarxes socials. Més enllà d'aquest important canvi, el ple d'aquest mes ha servit per aprovar l'adhesió de l'Ajuntament de Granollers al conveni entre l'Agència Estatal Tributària i la Federació Espanyola de Municipis per l'intercanvi d'informació i col·laboració en la gestió recaptatòria. L'Ajuntament també s'ha sumat com a membre de ple dret a l'Associació Xarxa de Municipis per l'Economia Social i Solidària. Però més de la meitat del ple s'ha dedicat a les mocions. Se n'han aprovat dues, una per declarar Granollers com a municipi de llibertat LGTBIQ i una altra de suport als treballadors i treballadores de l'empresa Sandoz de les Franqueses.